El campaner de Taüll i Missa Tango han estat les dues cançons escollides per la Coral de Cardedeu en el concert del seu centenari. De fet, el campaner de Taüll va ser composada fa 25 anys per Josep Vila i Cassanyes amb motiu del 75è aniversari d'aquesta coral. Les veus del cor dirigit per Emilio de la Linde i amb Elisabet Pons de soprano van omplir l'església de Santa Maria la nit d'aquest divendres. El concert del centenari posa el punt i final a l'agenda de celebració per commemorar aquest segle de cant coral a Cardedeu. És una entitat molt viva, que és una entitat que ja comencem a rumiar a veure què farem l'any que ve, i per tant això és bo i hem d'anar mantenint que aquests 60 cantaires que som no poden baixar de número, perquè amb això es poden fer moltes coses, uns programes super macos, i hem de continuar, hem d'anar pels 200. Avui a la nit, els cantaires tornen a pujar a l'escenari per oferir-hi per segon i últim cop el concert del centenari.